físic per a marcar el ritme del dia, les hores, per a evitar allò que són les conseqüències socials, pot ser un incendi, o pot ser l'arribada de la mar del mariner, o pot ser la eixida de l'aigua a la dula. Avisar de coses. O una catàstrofe, o tocar a morts. Vista que sí, o un pateix. És que Sant Paulí, per exemple, va intentar vivir en Nola, una població pròxima a Nàpols, en el que diu la Campània, i allí tenia fama per fer recipients de bronze d'altíssima qualitat. I va dir, els recipients toquen i criden a la gent. I segons els tocs, acaben sabent de clar. Això és musulmà, ja sabeu que és el muetzí, el que puja a dalt del minaret, i ho fa a veu, per dir així, en altres zones. Però si il·luminó, però que siga, però el cristianisme té la peculiaritat que fa servir recipient a la Xina, de bronze, i que com que estaven fets en la regió de la Campània, com li han dit, Campana, que és Campana, des que recordem, que va iniciar la Campània en Nola. Sant Paulí de Nola, dia 22, patró de les Campanyes. I això hauria dit també perquè fa més, van patir la desgràcia cultural terrible de l'incendi de Notre Dame. Veritat que sí? Una catàstrofe, ara avui dia, que valorem això, perquè, un moment, tirem les mans al cap, com que no havien pintat d'una equívoca espigues, com em van deixar que això les quemara? En els passats, les dèries, que esperem que no tornen mai més, ja tenia gala cremant. Cremar l'església, com ara avui dia els talibans cremen o tiren estàtues, que és el barbaritat que no ha hagut de patir. Doncs ara fa poc, va, moltes poc. I allò em va recordar immediatament la novel·la de Víctor Hugo de Notre Dame de París. En la figura era aquella de Quasimodo, el geperut de Notre Dame. Però ja dic, sí, heu llegit, heu vist les pel·lícules. I Esmeralda, la gitana guapíssima. Veritat que sí, Albertina Grosso Brígida, o Quasimodo Anthony Quinn. Unes pel·lícules fantàstiques. Campanet. Víctor Hugo va escriure la novel·la lamentant que en la seva època la desídia de la societat estava deixant que Notre Dame se n'hi hagués a on els bàrbars, feixos en nom de no se sap quin estigma i cristianisme banal, havien trencat les vitralls, cromàticament interessantíssim, i havien posat vidre blanc. Havien llevat ornaments i després havien transformat allò en un magatzem. I tu, que se n'adona cap on anava allò, perquè acabaria després sent un solar, 40 dies, un magatzem o qualsevol edifici banal. Va fer una novel·la magnífica, Notre Dame de París. I això va iniciar la recuperació, la valoració de lo que són patrimoni que originàriament era religiós, però que realment ja és de tota la humanitat, com són les iglesias,